Si ets una miqueta curt o no veus una miqueta més enllà, no veus el futur de l'economia, et semblarà de puta mare, vale? Et paguen perquè vagis a viure fora, i 250 euros al mes, que està molt bé. I no només això, sinó que fins i tot en casos extrems et poden ajudar a cobrir el 40% del cost del teu lloguer, vale? Que usualment pot ser més d'aquests 250 euros. Però recorda que només dura 2 anys. Després d'aquests 2 anys, quan et treguin aquests 250 i tu t'hagis acostumat i els preus dels lloguers segueixin sent alts, què faràs? Què faràs? Tornaràs a casa. I llavors la mitjana d'emancipació que haurem reduït durant aquests 2 anys a 26-28 tornarà a pujar però fins als 40. No serveix de res, és una tonteria. Si em dius, vale, els preus de lloguers, donem un bono d'ajuda als joves de 18 a 35 anys, que et sembla una variació molt gran, un interval molt gran, però bueno, indefinidament, no durant 2 anys només, et diria, bueno, és una inflació que t'hi cagues igualment, però almenys es manté la solució, saps? Que igualment desenvoluparem un altre problema, que és que augmentes encara més el preu dels lloguers.